Puntes Rebels és un projecte de calendari col·lectiu, col·laboratiu i cooperatiu. Pretén difondre i visibilitzar, des de l'art i els feminismes, històries de dones vistes amb ulls d'altres dones. Puntes Rebels és un projecte curat des dels feminismes, el cooperativisme, l'art, la creativitat, la cultura, l'acompanyament i la solidaritat. Cada pàgina presenta una reedició d'una fotografia triada per cadascuna de les participants. També un text en el que comparteix el perquè d'aquesta elecció, d'aquesta història i d'aquesta dona. Les participants són les protagonistes tant del procés com de la fotografia final. Aquest calendari està disponible tant en català com en castellà. La Mont de l'Ironda ha creat una xarxa de dones que s'han implicat de forma proactiva en tot el projecte. Comptem amb un gran equip de professionals en els camps de l'escenografia, l'estilisme i el vestuari, la perruqueria, el maquillatge i la il·luminació. Filigrana Produccions ha treballat en la producció, en la fotografia i en el disseny del calendari. En aquesta edició, els beneficis de cada calendari aniran destinats a dones pallasses per dones refugiades. Un projecte de pallassos sense fronteres. L'objectiu d'aquest projecte és millorar l'estat d'ànim de dones de diferents orígens que han patit abusos, maltractaments o altres situacions traumàtiques. Estem creant una gran xarxa de col·laboradores que ens estan ajudant tant en la distribució com en la difusió, la promoció i la presentació d'aquest projecte. Ens agradaria que aquest projecte tingués continuïtat i que en aquesta edició i en les següents us unissiu a la nostra gran família.